Entrevista 66, tornem al plató de pàgines 66 avui per a parlar del que fan a la ràdio del Pare Vitòria, un grup de joves que la veritat és que ho han agarrat amb moltes ganes i ara vos contarem per què, i ho fan molt bé, perquè nosaltres hem decidit col·laborar amb ells també en un projecte que anem a parlar ara mateix amb ells. Vosaltres sou Aitor Márquez, bon gràcies dia. Per estar amb nosaltres, Noa Torregrossa, gràcies. Gràcies a vosaltres. Ara parlarem d'aquesta col·laboració que teniu amb Pàgina 66, però primer jo volia preguntar-vos, Ràdio Pare Vitòria, feu moltes coses allà, no? Conta'ns, Aitor. Sí, bueno, a veure, tenim diversos mitjans de comunicació, perquè d'alguna manera tenim tant el compte d'Instagram, el compte de YouTube, i bueno, abans teníem una web, però vam haver un lío i la vam tindre que eliminar. Pel compte d'Instagram pues, publiquem fotos dels esdeveniments que van passant a l'institut. Quan venen a donar xerrades pues, fem algunes fotos, les pugem ahir, per la, que la gent que no siga del pare puga veure les coses que es fan. I després pel compte de YouTube, pues, per exemple, les orles de batxiller o de quart de l'ESO sí que les retransmetirem en directe, perquè sobretot pel Covid, quan no podia vindre tanta gent, es feia per ahir perquè la gent que estigués en casa poguera veure. I pues, contactem amb gent per intentar fer-li alguna entrevista, conèixer a gent nova i que la gent que estigui subscrita o que ho busque puga conèixer. Estem parlant de que sou molt joves perquè tenim 15 anys, no? Sí. Clar, i amb 15 anys és que és com si estiguereu ja en el món laboral, esteu treballant directament, no? Bueno, a veure, sí que és cert que fem algunes cases que ja ens han dit alguna volta que com sent tan joves fem això, però per altra banda n'hi ha voltes que no acaben de prendre-nos en sèrio el nostre treball alguna gent, n'hi ha altra que sí que és veritat que mos agradeix molt i diu que ho fem molt bé, però això de tindre 15 anys té els seus avantatges i desavantatges, però gràcies per... Però la veritat és que ho feu molt bé. Gràcies. I nosaltres ho sabem perquè vau començar a fer els partits de l'Alcoyano, partits de futbol, i vam parlar amb vosaltres per a aquesta possibilitat de, estem veient així en aquesta imatge, de que poguereu retransmetre aquests partits a través d'internet, a través dels canals de Pàgina 66. Conteu-nos un poc, perquè jo crec que és una experiència que ha arrencat fa molt poquet amb nosaltres. Vosaltres ja portàveu alguns partits fets, amb nosaltres en portem de moment un, almenys des de que estem gravant aquesta entrevista porteu un partit amb nosaltres, Alcoyano Castelló. Com va anar aquesta retransmissió? No parlem del partit de moment, parlem de la retransmissió, com va anar? La retransmissió va anar bé, vam arribar una horeta antes pues, per poder preparar-ho tot, i quan vam solucionar el tema del wifi, que era el que més ens preocupava, pues ja ens vam posar a estudiar les alineacions, a fer proves de so i tot això, i quan ja sabíem que va anar bé, pues, vam donar-li a iniciar directe ja per començar a xerrar amb la gent. No, tu no estaves en aquest partit, no, no vas poder estar, però a partir d'ara sí que el veurem ahir, no? Sí, sí, si tot va bé, sí. En aquesta imatge el vostre company és Sergi, no? Sí. Sergi també suposa que bona experiència tindria, sí. No? Conteu-nos com és una experiència en un camp de futbol per a retransmetre un partit com aquest. Gràcies. Jo crec que la primera volta que vam anar, me'n recordo que Aitor m'ho va fer i jo no sabia, pensava al principi que era una broma i pensava que anàvem a estar a peu de camp, ahí, pues, no sé, en un micro i tal, però ens van donar una cabina i va ser algo molt impressionant perquè estàvem al costat de periodistes de veritat. I per nosaltres això era molt gran. La veritat és que és un plaer estar ahí sempre. Heu parlat d'aquesta preparació del partit, jo estic veient, per exemple, així, no sé si en la imatge es veurà, però jo vaig assenyalar-ho, hi ha així una espècie de targetes, ahí ho veiem millor en esta imatge, targetes que és que, a veure, això està molt currat, eh? Conteu-nos com feu això i què és el que poseu ahí, aquests trucs que teniu, no? Ahí sobretot tenim que agrair al company Sergi, que va ser idea seua. Sobretot és la facilitat de tindre totes les dades del jugador a la mà, poder buscar-te-ho tu ahí com ho tingues organitzat, poder alçar-li i dir, este dur, dos gols, quatre assistències, i no tindre que estar pues, en una llibreta tot escrit, que és com vam començar, que vam anar la primera vegada i allò, sí que ho duiem tot en una llibreteta anotat i pues, allà anaves buscant. Però la veritat és que vam descobrir aquest nou mètode, mos va agradar, i a partir d'ara suposo que serà el que usem. Continuareu així en aquest mètode, no? Sí, per suposo. Perquè és que, clar, al final, és que si esteu en una cabina, dos persones, un ordenador,
un micròfon, 30.000 cables, les alineacions per un costat, és que al final no cabeu allí. No? La cabina, a més, que és la del collau, que és xicoteta. És, clar, per a dues persones ve prou justeta, sí. No? Sí, sí, sí. Conteu-nos també com veieu l'ambient quan arribeu allí. Has dit, arribem una hora abans, suposo que sereu pràcticament els primers, sí. Però després, conforme va entrant la gent, els propis periodistes que també ocupen altres cabines, com veieu aquest ambient de, tant de futbol com de faena? De fet, nosaltres crec que totes les voltes que he anat he sigut els primers en arribar, vull dir, estàvem antes que és de Cadena Ser, que és del nostre, tot això, i després quan ja va plenant-se, si vols... Pues a veure, l'ambient del Collao sempre és algo molt impressionant perquè els aficionats són increïbles, però veus a tota la gent, el que tu dius, els altres periodistes, la gent que va sentant s'emociona i pregunta, i el típic que sempre està ahí en el bombo, lo que siga, sí. I n'hi ha molt d'ambient, ahí sempre n'hi ha molt d'ambient, la veritat. I què vau dir en casa quan es va aixir l'oportunitat de poder pujar tots els diumenges, dissabtes, quan siga el partit, a poder retransmetre? Com vau anar a casa a dir, anem a fer això? Però jo sobretot sorprès per l'oportunitat que es presentava. I el primer que va ser, pues, sobretot va ser avisar als avis, perquè suposo que ells es feia molta il·lusió ver el seu net fer aquestes coses. I pues, com els meus pares sí que tenen més facilitat d'anar, sí que van, pues, jo el primer que va ser també va ser avisar als avis per a que ho sapieren. Clar. No, suposo que tindreu una legió darrere d'oients, no? Que estaran darrere... Anireu avisant a la gent. Ah, sí, sí, això sí que ho fem sempre perquè sabem que tenim 15 anys, acabem de començar i n'hi ha periodistes experts, però sí que és veritat que sempre n'hi ha gent que escolta quan narrem, i no només gent del COI. Una volta crec que va ser el primer. En Andorra. En el d'Andorra, sí, n'hi havia un muntó de gent. No, però jo soc d'Andorra, jo soc no sé què. Una volta va parlar uno de Tenerife, ens va parlar per comentaris, no sé jo si entenia alguna cosa, però va. Això no, dir-te de Tenerife, parlar en valencià, sí, no sé jo com ho tindria, però si al final feu les coses bé i li poseu il·lusió i ganes, al final jo crec que vos poden sentir inclús en Galícia o d'on siga. Quina és la motivació que teniu a l'hora de fer aquest tipus de coses? És a dir, quan esteu allí en l'institut, què és el que penseu per a anem a fer això? Anem a intentar retransmetre? Anem a pujar? Quina és la motivació que teniu a l'hora de... Contesto si vols. Si vols començar tu i després. Ah, val. Podeu parlar els dos, no és un problema. Pues a veure, per començar el fet de que és una oportunitat que no tens tots els dies i que els dos, encara que no juguem ningú dels dos, ens agrada prou el futbol. Entonces, clar, el fet de poder narrar un partit i el teu equip, de la teua ciutat de sempre, és una oportunitat que per lo menos a nosaltres dos agraïm un muntó, i no és com, tenim que pujar un diumenge, perquè, és un diumenge, però a pujar a la Collao a narrar, saps? Quina manera de fer un diumenge menys diumenge. Exacte. Així no és, teniu que buscar aquestes motivacions, no? I vosaltres, per el que veig, pugeu amb moltíssima il·lusió i encantadíssims de fer-ho. Tinc entès que aquesta ràdio Pare Vitòria va sorgir abans de que estiguereu vosaltres, no? Sí, sí. Qui li se va encendre la perilleta per a anem a fer aquesta activitat? Això li tenim que agrair a Arnau, un xic que està ara en la universitat, que segons el que m'han pogut contar, ell quan va entrar a l'institut va voler la iniciativa de l'Andreu, crec que va ser, de tindre una ràdio, i va dir, jo també vull tindre una així en el meu institut, que al cap i a la fi... Perquè nosaltres no la tenim. Que al cap i a la fi és el lloc on jo vaig a passar ara més hores del dia. Va parlar en Toni, va parlar en direcció, qui siga, va poder-se arreglar i va sorgir. I aquest projecte l'heu continuat vosaltres ara? Sí. Sou molta més gent ahir? Sou vosaltres...? No, pues la veritat és que Aitor va ser el primer que va entrar en primer. Sí. Tenia altres companys que després es van desapuntar, però Aitor, des que som ara, és el primer. I després en segon, com era Arnau, se'n va anar, pues em va dir, no, t'apeteix fer això? I jo vaig dir, per què no? I així a poc a poc pues, vam anar a avisar gent que també li agrada tot aquest tipus de ràdio i aquestes coses. I ara som un grup molt mono. Sí, no? Sí. Està bé. Claro. És difícil captar a gent per a continuar? Regular. Jo penso que sempre n'hi ha gent que vol, i encara que siga que s'apunte un o cada any, pues,
pues ja va fent ja cantera fa, per al futur. Clar. Una cantera que tindrà que continuar, no? Perquè és que al final estem parlant de que és un institut i que esteu de pas, perquè després ja acabareu aquesta etapa educativa, anireu a la universitat o on siga, però ja tindreu que deixar, tindreu que captar a més gent. Sí, de fet l'altre dia vam estar per les classes de primer i segon, que són els més joves ara de l'institut, li vam estar contant el que fem, li vam estar contant que l'any que ve no podrem tindre tota l'atenció nostra, que nosaltres segurament tindrem que deslligar-se d'aquest camí, i m'ha parlat bastant gent, estem ara fent coses per a crear el grup de WhatsApp i això. Totes aquestes coses que feu a banda de partits com aquest, què és el que feu en aquesta ràdio Pare Vitòria? Ho he comentat abans, per exemple, quan acabeu el curs, però durant tot el curs, quines coses aneu fent? A veure, sí que és veritat que no podem fer tot el que voldríem pel fet que tenim que estudiar, és evident. Això és el primer. Això és el primer, això és el primer. Però fent, jo crec que prou entrevistes, la veritat, si hem fet podcast, vam fer una sobre la dona en la festa, també li vam fer una entrevista a un locutor de ràdio, Ismael Mayor, i fem prou, ara no es m'ocorris a més. Sí, però que aneu fent, no? Sí, clar, clar. I quan esteu ahí, sou autodidactes o teniu algú que vos va guiant? Com està aquest tema? Sobretot Arnau és el que més mos ajuda. Parlem amb ell pràcticament a diari i sempre s'interessa per saber com va el projecte que ell va iniciar. I sempre que pot puja a l'institut, mos ajuda si tenim algun dubte o algo. Però bueno, si no, també està Google per ajudar-nos. Claro, a veure, la part tècnica sí que és veritat. Sant Google, La part tècnica sí que és veritat que Arnau ens ajuda prou, però les entrevistes solem soltar-se prou. Sí. No tenim molta dificultat a l'hora de fer-ho en aquest cas. Se vos nota, eh? Gràcies. Es nota, es nota. I en el futur, què? Perquè, clar, ara esteu en la ràdio del vostre institut, però voleu continuar el camí eixe o el camí es bifurca si n'aneu cap a un altre costat? Com ho teniu? Encara sou joves i teniu temps per a pensar-ho, però ara mateixa? Per la meva part sí que m'agradaria continuar fent alguna cosa que tinga que veure, no sé. Periodisme, comunicació audiovisual, sí. I tu no? Pues jo tinc algunes opcions, però entre elles està el periodisme. I la veritat és que, perquè no m'acaba d'agradar fins que vaig entrar a la ràdio i vaig descobrir que sí. Ara sí, no? Ara sí, ara sí. Ara ja t'ha picat ahí, t'ha picat el gusanillo. Això vos compta com a... com algun tipus d'extraescolar, alguna cosa així, no? Les mestres de valencià sempre ho solen tindre en compte. Sobretot quan parlem amb algú, sempre es fixen en la pronunciació, en tot un poc, i veuen si poden rascar alguna cosa. Està bé, no? Sí. Bueno, està bé o no, perquè com solteu alguna sabata... Ens ha passat, també. Sí, sí, sí. Per si la professora està dient, ui, això mal. De fet, jo tinc una anècdota que l'hem passat en el primer partit que vam narrar. Després d'acabar el partit, em va enviar un missatge la nostra tutora en tercer. Em va enviar un missatge. He estat corregint els exàmens mentre vos escoltava. Això hauria d'anar molt en cuidado perquè està corregint i depèn del que digueu, farà o no farà. Quan esteu en un partit, com aquest, que estem veient encara aquestes imatges, vos és molt difícil fer totes les coses. Clar, estem parlant de que esteu mirant un partit de futbol, teniu que narrar, teniu que interpretar certes coses i a la volta teniu que estar també posant gràfics, mirant fitxes. Com porteu tot això de fer-ho tot a la volta? A veure, és una cosa complicat, però sobretot els jugadors de l'Alcoiano, sobretot Aitor, ja s'ho saben més, però clar, els visitants tenen que anar mirant el número i tenen que anar mirant el nom, que si van molt ràpid, el 16, que és el número, que és no sé qui, se l'ha passat el 18. I una cosa vos dic, els dorsals, n'hi ha voltes que... No, odiem, a voltes odiem, nosaltres comencem a dir. A voltes diem, va traure, no puc arribar a dir-vos quin número, però sé que va traure. Però ja no és perquè tingueu vista o no, és que fan a voltes uns números i uns noms tan xicotes i en colors tan estranys. I noms un poc, a voltes que es quedem, l'altre crec que va ser contra, no me'n recordo, contra el Sabadell, un nom que es vam quedar un poc, bueno, pues ho intentem, però... Intentem pronunciar-ho, a veure si és així. Sí, claro. A veure si no mos maten, perquè casualment tots els equips que hem narrat, crec, entenen el valencià, o el català o el que siga, i també tenim gent d'Andorra, de Sabadell, de les Illes Balears...
Diguem que el grup eixe, n'hi ha molts equips que són valencianoparlants, catalanoparlants, sí. província d'Alacant, n'hi ha 4, compten l'Alcoyano, 4 o 5? Elda, Elda, Intercity, La Nucía, Alcoyano. Alcoyano. Sí. Està bé, després catalans n'hi ha també uns sí, quants. Sí, catalans. És que potser la meitat del grup és... Sí, que és sí el descuide, sí. Segurament sí. I com feu en el chat, per exemple, de YouTube? Esteu ahí pendents també o no? Sí, sempre és bo, penso jo, agrair a la gent que està escoltant a tu. Mm-hmm. Sobretot està escoltant a uns xiquets de 15 anys, antes que a uns professionals. I sempre o en el mòbil o en alguna tablet o algo tenim posat el directe, primer per veure que no es talli ni res, mm-hmm. i segon per poder llegir el chat i poder veure quanta gent hi ha i poder dir gràcies a les 15 persones que n'hi han connectades. Mm-hmm. Exacte. Penseu que tindreu més gent al llarg de la temporada? Esperem que sí. Esperem que sí. Això és l'objectiu, no? Sí. Sí, sí. Tornem a recordar-li a la gent que ha nascut aquesta col·laboració amb Pàgina 66, Ràdio Pare Vitòria. Estareu vosaltres totes les setmanes que jugueu l'Alcoyano en casa. Sí, sempre que pugueu. Sempre que pugueu i jugueu l'Alcoyano en casa, estareu ahí els dos. Vos tirarà una maneta a Sergi algun dia, no? Algun company més, potser. A lo millor ara teniu llista d'espera per a pues, estar allí, no ho dubte tampoc. A lo millor sí. Qui sap, i poder fer més coses en el futur. Nosaltres des d'ací desitgem que vos vagi molt bé, que estigueu ahí al peu del canó. Nosaltres també estarem ahí per a tot el que faci falta. Algun dia, a lo millor, si em deixeu, no sé si cabem els tres, si em poso jo darrere. Sí, sí, podem provar. Va, pues agarraré un segon micro, em posaré jo ahí darrere i vos tireu una maneta per mirar els dorsals, els noms, a veure si agarrareu un llargavistes. Sí, exacte, això no ho ha dit. Agarrareu uns llargavistes i el nom que no veig a vosaltres, jo vos claro. Val? Moltíssimes gràcies, Aitor, Noa, per haver estat així amb nosaltres. I vos estarem seguint totes les setmanes que jugueu l'Alcoyano en casa. Gràcies. En Pàgina 66, Ràdio Pare Vitòria. Gràcies. Ja sabeu, aquesta col·laboració, la veritat és que nosaltres estem encantats, ho fan a les mil meravelles. Si no ho heu pogut escoltar, ja sabeu que en YouTube, Pàgina 66, està aquesta narració del partit que vam fer, i a partir d'ahí estaran totes les que juguen al Alcoyano en casa. Nosaltres tornem altre dia amb més Entrevista 66. Adeu.